Sopa de lletres, de Fina Masgrau. Hi havia una vegada una xiqueta de galtes roges i ulls vius que li deien Tereseta. Era espavilada com un gínjol i el que més li agradava del món era jugar, córrer, perseguir gats i pujar als arbres. Tenia 6 anys i cada dia anava a l'escola per aprendre a llegir i escriure. Cada matí sa mare li deia: «Au, Tereseta, a l'escola, que saber de lletra és molt important». Però ella arrufava el nas i protestava: «Les lletres seran importants, però són avorridíssimes. A mi no m'agraden gens ni miqueta. Mame, mi, momu, pape, pi, popu... Che, quina llanda! Sempre la mateixa cançoneta». Com que Tereseta era algo fartoneta, sa mare li va fer una sopa de lletres boníssima per veure si així li passava aquella bogeria. Tereseta es menjà la sopa molt espaiet, mirava bé les lletres de la cullera i abans de ficar-se-les a la boca cantava: «Tararí, tararà, la lletra que m'engul mai més existirà. Tararí, tararà, la lletra que m'engul mai més existirà». Sa mare, pobreta, es posava les mans al cap i pensava: «Ai, senyor, de la meua filla i les lletres no en traurem trellat». Quan Tereseta va tindre el plat ben net, se n'anà molt contenta al llit. Però l'endemà s'alçà amb molt mal de panxa. La tenia plena de bonys molt estranys. Sa mare corrents la dué al metge. La panxa de Tereseta per dins pareixia un diccionari. Estava pleneta de lletres armant gresca. Menut guirigall! A esta xiqueta se li han entrevessat les lletres i no les pot digerir bé, digué el metge. I per més medicines que va prendre, les lletres no li abaixaven avall de cap manera. Tereseta estava fartant-se de la brometa. De sobte tingué una idea. La meua mestra m'ajudarà. Ella sap una cosa de lletres. Com ens podria ensenyar a llegir i escriure si no coneguera molt bé les lletres? Així que Tereseta anà com un llamp a veure-la. La mestra li va recomanar parlar amb les lletres i fer les paus amb elles. Aquella nit, Tereseta les va cridar: «Ei, lletres, lletretes, lletrotes, lletrines, escolteu-me!» A l'instant, davant la Tereseta es presentà el senyor Abecedari, l'amo de les lletres, i li digué: «Què vols, xiqueta?» Tereseta li va contestar: «Jo voldria que les lletres deixaren la meua panxa en pau i tranquil·litat». El senyor Abecedari li contestà: «Ui, ui, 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 les lletres no se n'aniran així com així, perquè estan molt enfadades en tu. Com els tens tanta mania». Tereseta li va contestar: «Ah, no? I què volen més les lletres? Que no tenen prou amb el mal de panxa que estic passant?» A veure, Tereseta, les lletres només se n'aniran si tu passes 3 proves. Primera prova: has de dir una paraula bonica que comence per cada una de les lletres de l'abecedari. Segona prova: has de fer un dibuix amb cada una de les lletres. Tercera prova i última: t'has d'inventar 3 paraules noves. Tereseta començà ràpidament a anomenar les paraules boniques per ordre de l'abecedari: amigues, boniques, curioses, dolces, elegants, fantàstiques, gracioses, harmonioses, interessants, juganeres, llestes, meravelloses, netes, oloroses, precioses, quietes, rialleres,
simpàtiques, treballadores, úniques, valentes, xerradores i zoològiques. Després, Tereseta agafà paper, llapis, colors i començà a dibuixar. El senyor abecedari, sorprès de la rapidesa de Tereseta, li digué: «Només et queda l'última prova». Tereseta pensà i repensà i de sobte digué: «Butibuf», que vol dir molt difícil. «Pixi», vol dir fàcil. I dribidab, ni fàcil ni difícil. De sobte van desaparèixer el mal de panxa i el senyor abecedari. Tereseta era feliç. Havia jugat amb les lletres i, passant les proves, havia descobert que també són divertides. Des d'aquella nit li van passar totes les seues manies i Tereseta aprengué a llegir i escriure ràpidament. S'ho passava d'allò més bé jugant amb les seues amigues i amics a inventar-se jocs de lletres i paraules noves. Si vols passar-te-ho bé, tu també pots jugar amb les teues amigues i amics amb les paraules a jocs. I conte contat, conte acabat.